passat 6 de novembre, la antiga comissaria del Ministeri Interior de Lleida va ser ocupada per un col·lectiu de joves que han anomenat el vell edifici amb desús de fa 7 anys amb les sigles de CORP, Comissaria Ocupada Rebel del Barri. Aquest grup, que aplega sensibilitats feministes, llibertàries i anticapitalistes, pretén, per mitjà d'aquesta ocupació, caminar cap a dinàmiques no autoritàries i apartar la dominació, la lògica del mercat i el patriarcat de les nostres vides, tal com han fet públic en un comunicat. Per tal d'aconseguir-ho, organitza tallers de costura, cinefòrums o activitats culturals que estan obertes a tothom. Els veïns de la zona veuen l'ocupació com un acte il·legal, però reconeixen que els joves no causen molèsties ni destrosses, com pensaven en un principi. En principio pensé que traerían problemas, ¿no? Esto de ocupar los sitios estos del gobierno, porque están en un sitio del gobierno. Pero no, creo que se merecen estar ahí porque no tienen un lugar donde habitar. El propietari de l'edifici, el Ministeri de l'Interior, ja ha rebut notificació per part de la delegació del govern de Lleida d'aquesta ocupació i s'espera que en els pròxims dies faci efectiva una denúncia que obligaria al desallotjament de la comissaria. Mentre aquesta no arribi, des del CORP tenen la intenció d'anar organitzant accions periòdicament, com aquesta jam session oberta a tots els músics de la ciutat,